Bona tarda, benvingudes i benvinguts a les primeres jornades de Criminologia i Societat del Col·legi de Criminòlegs de Catalunya. Avui, per fi, ens podem tornar a trobar, encara que sigui d'aquesta forma virtual, per tal de fer arribar la necessitat i el coneixement de la nostra ciència cap a la societat en general, no? Perquè al final, dintre la nostra professió, sempre nosaltres parlem de criminologia, parlem de la necessitat de donar a conèixer la ciència, però no parlem en fora de nosaltres, dels nostres cercles. Avui comencem o continuem fent aquesta tasca, que és una de les principals funcions del col·legi. Aquestes jornades neixen fruit de la impossibilitat de fer enguany la nit de criminologia, que és el nostre esdeveniment anual de trobada, i, per tant, vàrem decidir adaptar-nos i fer alguna cosa diferent. És a dir, intentar obrir la criminologia, com hem dit abans, cap a la comunitat i trobar un lloc, un esdeveniment on els professionals i la ciutadania puguin debatre sobre la criminologia i ampliar el seu coneixement sobre la nostra ciència. Avui, per sort, més de 400 persones s'han inscrit per tal de poder assistir a aquesta primera jornada i això per nosaltres és un èxit. És un èxit que ens encoratja a continuar amb aquesta tasca i amb aquest tipus d'activitats per fomentar el coneixement de la criminologia. Com heu pogut comprovar, les sessions s'estableixen en 3 dies diferents. Avui dimarts, on parlarem sobre la responsabilitat ciutadana. Dimecres 20, on el tema central serà la delinqüència urbana. I finalment, dijous 21, on el debat tractarà sobre la seguretat pública i la policia. Hem treballat en buscar a grans professionals a l'hora de presentar les diferents temàtiques i, com podeu veure a continuació, el nivell que tenim és molt alt. Tenim la sort de comptar amb grans professionals i experts com a part del col·legi i per això intentem afavorir també els ponents de proximitat. I de les matèries on no tenim professionals del col·legi també intentem buscar la gent que estigui més preparada o que doni una imatge més avançada d'aquesta ciència. Per això, en primer lloc, també volia agrair als ponents dels 3 dies la seva participació i les ganes d'implicar-se amb nosaltres en tota aquesta situació que tenim al voltant i ells i elles han volgut participar aquest dia amb el Col·legi de Criminòlegs. No obstant, si alguna cosa m'ha après aquest darrer any, és que res és permanent excepte el canvi i avui tornem a tenir un clar exemple de la nostra capacitat de resiliència i d'adaptació. Hem après moltíssimes lliçons el darrer 2020 i el que portem de 2021. En 20 dies ja hem tingut alguns spoilers del que podria ser i també hem après com organitzar-nos davant d'aquesta situació i de fer formes diferents. Així que com a societat hem d'aprofitar les possibilitats que ens donen les noves tecnologies i poder trobar-nos amb seguretat, però també, per una part, reduïm la mobilitat, guanyem temps per nosaltres i al final també lluitem contra el canvi climàtic, sense deixar de parlar d'evitar la propagació del virus. Finalment, vull agrair a totes les entitats, administracions, col·legis professionals, associacions, empreses, universitats i persones que ens han donat suport, que han col·laborat i han fet la difusió d'aquestes jornades. Esperem que sigui la primera de moltes i que el CULCRIM pugui comptar sempre amb el seu suport, igual que nosaltres també farem a ells i elles. Si més no, per començar, us deixo amb la nostra vicepresidenta, l'Arantxa Arnaiz, que és la vicepresidenta del col·legi. Ella és inspectora laboral al CIRE, professora associada del grau de Criminologia de la UAB i experta en inserció laboral dels criminòlegs. Moltes gràcies a tots i totes i espero que gaudiu de la jornada d'avui. Moltes gràcies, Dani. En primer lloc, i com a qualsevol acte, jo també vull agrair, vull començar pels agraïments, agrair a tots els ponents, no només als que han vingut avui, sinó als ponents que tindrem a la resta de dies, per la seva participació i la disposició a difondre la criminologia. Agrair també als estaments, com ho ha fet Dani, per la bona acollida que han tingut aquestes jornades. I un agraïment especial al conseller d'Interior, Miquel Samper, que participarà a la cloenda de les jornades, al Departament de Treball, Afers Socials i Família, que han tingut també una gran acollida per part dels seus professionals les jornades, i al Departament de Justícia, i dins del Departament de Justícia, molt especialment al Centre d'Iniciatives per la Reinserció, per la difusió i disposició a col·laborar que ens heu donat. Per últim, no puc deixar d'agrair l'esforç i feines realitzades per part de l'Eva Barroso, la Roser Gamonal i el Biel Omedes per la materialització de les jornades. Bé, no cal remarcar, o potser sí,
que la criminologia té molt a aportar a la societat. Per nosaltres, la criminologia ho envolta tot. Quan parlem de criminologia, no només parlem de la nostra ciència, sinó que volem posar en valor la psicologia, l'educació social, el treball social, el dret i d'altres disciplines de les que la criminologia es nodreix. I prova d'això són les diferents professions i ocupacions de les persones assistents que han decidit compartir com a espectadores amb nosaltres aquestes jornades. Sou la millor evidència, d'una banda, de que hem arribat a complir l'objectiu de les jornades, com és arribar a la societat i posar en valor l'aportació de la criminologia, i d'una altra banda, que per aportar a la societat hem de treballar tots plegats i plegades com un gran equip. Per nosaltres, com he dit abans, la criminologia ho envolta tot i donem un valor afegit quan es treballa amb els elements que aquesta aporta, molt especialment en les problemàtiques que preocupen a la ciutadania. Avui som aquí per parlar de responsabilitat ciutadana, un concepte que ens permet fer una reflexió com a individus per poder mesurar les conseqüències dels nostres actes cap a lo col·lectiu. La taula d'avui parlarà precisament a través de diferents temàtiques de què podem i hem de fer per poder prevenir i minvar molts dels elements que acaben sent delictius. Així, les dues primeres ponències posen de relleu un canvi de paradigma, visió i manera d'actuar que estem experimentant els darrers anys a nivell global en relació al tractament i prevenció de les violències sexuals cap a la dona en general i cap a la nostra infància en particular. Les dues segones ens parlaran de conductes normatives, però que no ho són tant, en relació a actuacions que poden arribar fins i tot a ser delictives, però no sempre són denunciades dins de les empreses, alhora que suposen moltes pèrdues econòmiques per a aquestes. I de com, fent un ús responsable i no tan complicat d'internet, podem minvar la ciberdelinqüència i els seus efectes. En definitiva, com un canvi de consciència en relació a dos temes molt diferents actuen com a prevenció de la delinqüència i de les seves víctimes. Recordo el funcionament de les jornades, d'acord? N'hi ha quatre ponents, cadascú dels ponents farà la seva ponència una darrere l'altra i després, un cop hagin acabat, vosaltres podeu plantejar a través de YouTube o del xat les preguntes i finalment jo les llegiré i els donaré trasllat als ponents.